Uau! Així tenim la plantilla per a fer un moliner de vent. Anem a veure com es fa. El material necessari serà una impressió del molinet, un pal, tisores, enquadernadors i colors. El primer pas és pintar. El segon pas és retallar. El tercer pas és doblar les puntes i foradar. El quart pas és posar un enquadernador i un pal darrere. I així es pot quedar el vostre supermoliner. Ara sols esperar a que faci vent.